Senyor Batlle, diputat, president Pujol, inspector d'acadèmia, senyor diputat, autoritats, representants de la Bressola, senyores i senyors. Avui és 30 d'agost i, d'entrada, el 30 d'agost sembla aparentment una data qualsevol. Quan un viu a primera línia de protagonisme sempre no és possible adonar-se que potser està fent història. El 30 d'agost és una data qualsevol, però no és per la ciència, perquè el 30 d'agost del 1879 Edison presentava el seu primer aparell telefònic, que després seria ja millorat i modificat definitivament per Bell. Ni tampoc ho és per la història política, perquè el 30 d'agost de 1848 Costa Rica proclamava la seva independència del Regne d'Espanya. Ni tampoc, més properament a nosaltres, vinculat a la nostra literatura, el 30 d'agost va morir també Eduard Escalante, dramaturg en llengua catalana, nom emblemàtic del teatre popular valencià. I avui és 30 d'agost i no som aquí per celebrar cap mort. Som aquí per celebrar una vida. Som aquí per celebrar un naixement. Som aquí per dir, amic Miquel Maiol, que no van guanyar, que van fracassar. Que malgrat tots els intents, nosaltres encara som aquí. La llengua, la cultura catalana i la voluntat de ser poble català persisteixen. Avui neix el Col·legi Pompeu Fabra al Soler. I ho neix per fer una educació de qualitat i per fer-la en llengua catalana. Llengua catalana que és aquí la llengua de la terra. És la llengua que dona sentit al nom dels pobles, el nom dels rius, de les muntanyes, dels masos, dels camins. Amb l'ús de la llengua catalana es recupera el passat i es construeix el futur. Una llengua és un instrument de comunicació, és també una visió del món, és també una expressió del patrimoni cultural de la humanitat, és, alhora, un factor de cohesió d'una societat. Des del 1659 fins ara, hem de reconèixer que la vida de la llengua catalana aquí no ha estat una vida fàcil. Quan l'abbé Grégoire preguntava sobre els mitjans necessaris per fer desaparèixer el que en deien els patois, avui se'n diu d'una altra manera, la Societat dels Amics de la Constitució li responia: per erradicar el català al Rosselló caldria un cataclisme universal que destruís el sol, la frescor de les nits, el gènere d'aliments, la qualitat de les aigües, l'home sencer. Hem de reconèixer que si en comptes de catalans fóssim indis, aquesta resposta magnífica se la sabrien de memòria tots els progressistes i defensors de drets civils del món. Però no som indis, som catalans. El col·legi du el nom de Pompeu Fabra, un nom clau en la nostra història cultural com a país. Un exiliat il·lustre a Catalunya Nord, mort i enterrat a Parada de Conflent. Aquest col·legi, però, significa també una altra cosa. És la primera construcció escolar feta per la Generalitat de Catalunya fora del territori del Principat. Dit d'acord amb la normativa vigent, fora del territori legal de la Generalitat de Catalunya, però dintre de les fronteres que marquen, i aquestes no fallen, el cor i la llengua.